romans i romanes, com esteu? Jo avui us vull explicar una experiència molt curiosa. M'ha passat aquesta nit, mentre dormia. M'han despertat unes veus. Segurament seria de les muses. Ja sabeu que aquestes nimfes de la creació troben profitós qualsevol moment per l'art. Però la veritat és que m'ha despertat i no tenia ganes ni de pintar ni de compondre cap cançó. Més aviat al contrari, tenia una sensació una miqueta estranya al cos. Era encara molt de nit. Ja sé que a Roma ens llevem abans que surti el sol per poder aprofitar la llum del dia, però això que us estic dient no era abans que sortís el sol, era potser mitjanit. Amb aquesta sensació estranya, he anat a la porta de casa per veure d'obrir i que entrés una miqueta d'aire fresc. I llavors, sabeu què he vist allà, a terra, just davant de l'entrada? Una fletxa. He pensat que potser era un missatge secret. I si aquella nit Cupido havia estat llançant les seves fletxes? Potser inclús m'havia llançat la fletxa a mi mentre dormia. Ja sabeu com és aquest déu. És fill de Venus, la deessa de l'amor i la bellesa, i fill de Mart, déu de la guerra. No hi ha ningú a la terra, ni déus ni humans, que es puguin alliberar del poder de les ferides de les fletxes d'aquest nen amb bales. Però quan estava pensant en això, he vist que la fletxa no tenia la punta d'or ni la punta de plom. Així són les fletxes de Cupido. Les que tenen la punta d'or són per concedir l'amor i les que tenen la punta de plom per posar l'oblit i l'ingratitud al cor. La fletxa de casa no tenia cap d'aquestes dues puntes. Llavors, un moviment davant meu m'ha distret. He alçat la vista i allà, per les oliveres de davant de casa, corria un cérvol. He arrencat a córrer, ha estat un impuls sense pensar, i de cop s'ha endinsat a dins del bosc. Jo també ho he fet. La curiositat era tan gran que no he pogut evitar-ho. Quan estava allà, dins del bosc, ja pensava que no tornaria a veure aquell animaló. M'he vist allà, entre els roures, amb la olor d'humitat, i només acompanyada per la llum de la lluna. I en aquest moment he notat els seus ulls. M'estava mirant allà enmig del camí. El cérvol ha començat a fer saltirons. Semblava que m'estigués convidant a jugar. I així s'ha anat acostant a un pou. Jo he anat darrere d'ell, molt a poc. Tenia por d'espantar-lo. I quan estava molt a prop del pou, he sentit una veu. M'he oblidat per un moment del cérvol. He parat l'orella. I aquesta veu venia de dins del pou, de l'aigua. M'ha dit: el teu futur serà màgic. La gent et podrà veure i escoltar, però tu ni tan sols la podràs olorar. Aquestes paraules eren ben estranyes, però llavors m'he recordat de la nimfa aquàtica, la Gèria, companya de la Diana, la deessa caçadora. Ella sempre feia prediccions de futur, i això semblava ben bé una predicció. Quan estava pensant això, he alçat la vista per veure si encara el cérvol el tenia per allà. I llavors, no sabeu què he vist. Tenia allà davant meu la deessa mateixa. La Diana m'estava mirant, forta, guapíssima, atlètica, amb el seu arc i les seves fletxes, poderosa. M'estava somrient. Al seu voltant tenia el cérvol. I abans d'endinsar-se dins del bosc, m'ha somrigut i m'ha picat l'ullet. Jo m'he quedat allà plantada, sense saber què fer ni què pensar. I llavors han tornat al meu cap aquelles paraules de la nimfa aquàtica. El teu futur serà màgic. La gent et podrà escoltar i et podrà veure, però tu ni tan sols la podràs olorar. Què haurà volgut dir amb això? Potser vosaltres, poble de Roma, em podeu ajudar?